Unim la nostra experiència pensant en la teva família. Unim la nostra força perquè et sentis segur. Unim els nostres projectes per les coses que més estimes. Ara, dues grans companyies d'assegurances uniran el seu futur per protegir el teu. AGF Unión Fénix. Units per un futur millor. Si el seu gos o gat està exposat a puces, paparres o sarna, per fi existeix la solució definitiva. D'activitat completa i constant, sense contacte amb insecticides, fàcil d'administrar. Cifle, el líquid que les elimina. Unes gotes de Cifle al menjar el protegiran de sarna, paparres i puces. D'una vegada per sempre. Per als vostres estalvis, alguns us ofereixen un bon interès. Però quan els tipus baixen... En canvi, els plans d'estalvi de la Caixa de Terrassa us asseguren fins al 8% passi el que passi durant 5 anys, amb liquiditat i estalvi d'impostos. Plans d'estalvi de la Caixa de Terrassa. Persones, servei, qualitat. Rebaixes al Bulevard Rosa. Cada dia, a Barcelona, nens, homes, dones i avis passegen, juguen i gaudeixen dels parcs. I cada dia, a Barcelona, 600 jardiners netegen, reguen i mantenen els 44 parcs de la ciutat. Barcelona i tu, cada dia millor. Ja no em fa por res. Estic preparat. Gene Wilder està preparat per sortir del manicomi, però està preparat per conèixer Richard Pryor? Miri'l, és aquell del barret. I Richard Pryor està preparat per fer-se càrrec de Gene Wilder? Us presento l'Eddie, el meu nou millor amic. No tingui por del Josh. No és pas boig. No és pas de boig. L'únic que necessita és enredar la gent. Amb Richard Pryor... És un miracle! I Gene Wilder pot passar de tot. Sembla el Yeti. Quina cervesa més bona. No m'enredis, que m'ho crec. Aquesta nit estiueja amb l'humor més estripat a TV3. L'anorèxia és una malaltia cada vegada de més incidència i que en situacions extremes pot arribar a ser mortal. Aprimar-se té un límit, l'anorèxia. No sé què em passa. Últim programa, aquesta nit a TV3.